Em dic Josepa Forns Pujol, soc autora del llibre Donant un xic de felicitat. El vaig escriure primer, durant tota la meva vida, doncs haig de dir que he llegit molt, he escrit molt, i llavors doncs, ho tenia guardat tot en el meu calaix de sastre. Però en aquell moment no tenia temps per escriure i tota la vida doncs, arriba en el seu moment. I aquell moment doncs, va arribar. Com que he passat molts entrebancs a la meva vida, doncs el meu repte principal és que aquest llibre arribi a com més persones millor, perquè persones similars que hagin tingut entrebancs com els que he passat jo, els ajudi doncs, a veure la vida i encarar-la amb coratge, perseverança i fe envers les dificultats i sortir-ne el més positiu possible. I jo em donaré per satisfeta doncs, si arribo a unes quantes persones i els hi dono les eines necessàries per gaudir de la vida i que tinguin un xic de felicitat.